Hi ha més aigua aquí, eh? No. Escala. Deixar ja, si no. Aquí... Bueno, sec, hi ha una mica humitat aquí, poc passat. Més aixecat està, més aigua entra, més ràpid va. Si t'interessa que vagi més a poc, vas tancant això, clar. Això no és que enxafés, això simplement està per girar i s'emporta, que s'enganxen aquí. Per més gràfics que puguem dibuixar i fabricar, res s'entén tan bé i tan directe quan es veu com una turbina o gairebé la impossibilitat de creure que una... I damunt s'ha de marxar tot a fer. La vida, no t'ha de passar la nota que li dic, anem, i la regidora